El 2013 li van atorgar el Premi Jaume I d'Economia, però aquest 2014 el reconeixement per al professor Xavier Vivès li ha arribat de més lluny, de Brussel·les. La Unió Europea l'ha anomenat membre del grup de 7 científics que s'encarregarà d'escollir els integrants del Consell Europeu d'Investigació. Assegura que, tot i la seva carrera, no s'ho esperava. No, realment no. Certament doncs sempre és un honor formar part d'aquest tipus de comitès i més si és per fer una tasca, diguem, que tiri endavant la ciència a Europa, no? Vivès és expert en economia industrial i economia financera. A més, és el titular de la Càtedra Vertis de Regulació, Competència i Polítiques Públiques de l'IES. Assegura que el paper del Consell Europeu d'Investigació és finançar els millors projectes d'investigació a Europa. La idea, i que és la idea general, és que és mantenir l'estàndard més alt d'excel·lència en la investigació, i aleshores la idea és que es donin els projectes d'investigació de l'European Research Council només, fonamentalment, en criteris científics i a un projecte. Llavors es donen a un projecte i a d'un investigador que està en una institució. La tassa, diguem, d'èxit dels projectes que s'han presentat aquí doncs és molt important, i si poséssim Catalunya, diguem, en el context de països europeus, doncs estaria d'entre, diguem, en relació a la població, per exemple, doncs entre els més avançats. A més, creu que d'alguna manera la seva presència a Europa ajudarà a donar a conèixer una mica més la marca Barcelona. Indirectament, sempre que, no, que hi ha algú de Barcelona doncs amb comitès internacionals, doncs de la mateixa manera, no, diguem, que altra gent que està en comitès internacionals. Vivès ha treballat a diversos països europeus i ha estat assessor de Joaquín Almunia, actual conseller de la competència de la UE.